Josep Lluís s'ha treballat 8 dies per a muntar este Belén, que diu és monumental. Les figures són monumentals, té uns 70 metres quadrats. I les seues 300 figures estan creades pels millors escultors de Belens del món. Representen els oficis de Jerusalem, ferrers, terrissers, sabaters i ens traslladen als mercats de canvi de l'època. Se basa en els evangelis de Sant Mateu i de Sant Lluc, que són els que narren la infantesa de Jesús. Remuntem la forma de vida, els costums i totes les tradicions d'aquell entonces. El Belén de la catedral està considerat com un dels 5 millors d'Espanya, una reproducció històrica que es podrà visitar fins el 8 de gener.